El 7 de juliol de 2009 començo l'aventura que durarà un mes. Decideixo recórrer aquest país que m'intriga. Ho vull veure i jutjar amb els meus propis ulls. A Dorce veiem les cases elefant. I ens ensenyen l'art de teixir. I el procés del cotxo. Aliment a base de fulles de plàtan. Els Hammer ens conviden a una festa i ens sentim molt ben acollits. Banana.
أمر هاي القبل أنا بسميش ساكن جبيته وسلوا لي Dimeka és un mercat neutral on es troben les tribus Hammer, de Sanesh i Vena. Esa es otra parte de la evolución. Cuando las personas ya están sedentarias, se dedican a otras cosas porque las necesidades de casa aumentan. Entonces, las granjas de pollo, artesanía de las cerámicas, fermentación. Els Mursi són una de les tribus més primitives. Perquè no els hi prenguessin les dones, els hi feien posar un plat als llavis i els lòbuls de les orelles. Actualment, aquesta tradició està força enfocada al turisme i a les fotos. Ethiopians, the true Israelites, Jano. Ethiopia, Ethiopians, the true Israelites, Jano. Took us away from Zion and brought us to a foreign land. Shackles and chains like animals. Israelites keep the faith in a Babylon. Ethiopia, Ethiopians, the true Israelites, Jano. Ethiopia, Ethiopians, the true Israelites, Jano. Ethiopia, land of creation, where true kings and queens from. Take it, remember the promised land. Africa, where so Marcus come from. Africa, where King Selassie I from.
true Israelite is not prejudice, no way. A true Israelite don't fight but unite. Jah know, a true Israelite don't deal with war, no way. Eden with your Babylon doctrines, please stay far. Africans don't deal with war. Ethiopia, Ethiopians, the true Israelites. Jah know, Ethiopia, Ethiopians, the true Israelites. Jah know. Waino sabtidi yo salasada waino ahadi aya mahai ani goku ogbanku aminaye ani goku ogbanku aminaye. A Negele trobem el mercat de l'alcohol, on venen a l'engròs tot el necessari per fer areque, destil·lació d'alcohol i blat de moro. La cerimònia del cafè és símbol diari d'hospitalitat del país. L'encens és present per foragitar els mals esperits. S'escampen plantes com a símbol de la unió entre l'home i la natura. M'han convidat a diverses rondes i m'han fet sentir com a casa. Si el cafè és la beguda nacional, la injera és la base de qualsevol menjar etiop, feta amb farina de tef, un cereal local. Dic adéu amb enyorança a les tribus del sud, tot obrint pas cap al nord. Visitem diferents monestirs ubicats en petites illes de l'immens llac Tana. Coincidim en una cerimònia mortuària ortodoxa i els seus cants i gemecs em remouen interiorment. Del llac Tana neix el Nil Blau,
el qual s'uneix al Sudan amb el Nil Blanc, els dos afluents principals del riu Nil. Gondar és l'antiga capital imperial d'Etiòpia, on ciutadelles, castells i abadies són patrimoni de la humanitat. Aksum és la capital religiosa de l'Església Ortodoxa. Els monuments principals són les esteles, uns obeliscs que poden tenir 30 metres i 500 tones de pes, les quals marcarien llocs d'enterrament. A l'església de Santa Maria de Sion hi ha la suposada Arca de l'Aliança. እግዚአብሔር እረኛዬ ነው የሚያሳጣኝም በጭራሽ የለም በለመለመ መስክ እኔን ያሳድረኝ። A Burco anem a conèixer el projecte que realitza el Padre Ángel amb infants orfes. Al monestir d'Ebre assistim a una missa ortodoxa que em posa la pell de gallina i em transporta amb els seus cants. Lalibela és ciutat monàstica de peregrinació ortodoxa. Les esglésies tallades a la roca són una obra faraònica que m'ha deixat sense alè.
La més emblemàtica, en forma de creu grega, està dedicada a Sant Jordi, patró d'Etiòpia. Del viatge al nord he quedat meravellada de la gran varietat de paisatges amb verdes muntanyes amb alçades de més de 3.000 metres. M'ha impressionat l'esperit religiós de la seva gent. Ens desplacem a Harar, la quarta ciutat santa de l'Islam, amb 90 mesquites. Un dels cultius principals és el can, que és una planta psicotròpica. Es respira un fort esperit musulmà que es pot apreciar en les seves cases, carrers i els colors dels seus vestits. Finalment, a l'orfenat d'Addis Abeba he pogut veure com els nens grans es responsabilitzen dels més petits. Una de les bases de l'ONG és donar la canya i no el peix. Els més grans col·laboren a la cuina. I també fan el pa cada dia.
es reparteixen les responsabilitats. Rentar els plats, parar taula, cuidar les gallines i els conills. Col·laboro amb les classes dels petits, ensenyant cançons, danses, jocs i fent collarets. Les històries de cada nen m'han tocat el cor. M'emporto un bon record de tots. Reflexiono sobre l'experiència viscuda i puc dir que estic satisfeta perquè he après a viure d'una manera diferent a la que estic acostumada. Admiro la fortalesa dels etíops. Crec que si la humanitat passés una gran desgràcia, ells serien dels que sobreviurien perquè han après a viure amb el mínim. Observo que a la nostra societat ens hem tancat dins una gàbia d'or, perdent la llibertat de viure i gaudir cada moment present. Cada viatge em fa sentir més agermanada amb la gent d'altres cultures i m'adono que vivim en un món global en el que tot està connectat i tenim més coses en comú de les que ens imaginem.